Hola, nenes i nens! Hola de tornada! Ara jugarem a un joc d'endevinar cançons. Jo us tocaré cançonetes amb la flauta travessera. Us agrada aquest instrument? Jo ho sé, per això he escollit aquest instrument per fer aquest joc. Us tocaré, doncs, una cançó, l'escoltareu des del principi fins al final i després em dieu com es diu. Després us tocaré la segona cançó, l'escolteu del principi fins al final, sense dir el nom, i quan hagi acabat jo de tocar-la, ja podeu dir-me el nom. Molt bé, i després faré la tercera cançó, la darrera. Us la tocaré, l'escolteu del principi fins al final, i després, quan hagi acabat jo de tocar-la, em diureu el seu nom. D'acord? Vinga, som-hi! Cançó número 1. Escoltem primer, no diem res. Va així. No diu res, la tocaré un cop més. Com es diu, com es diu? A veure... Molt bé, Alfons de la Vila, correcte. Molt bé, vale. Ho accepto. La cantem? Vinga, la cantem. Ja sabeu que hi ha 3 estrofes. Jo us la tocaré 3 vegades i vosaltres canteu totes les estrofes. Si algú no se'n recorda de com es canta o com era la lletra, aneu al canal de YouTube, en aquest que m'esteu mirant ara mateix, i busqueu aquest vídeo amb aquesta cançó al fons de la vila, d'acord? I la repasseu. I quan la hàgiu repassat, doncs la fareu amb mi. Som-hi! Preparats per cantar? Endavant! I... Molt bé, ho heu fet super, buper, hiper, mega, guai. M'encanta com ho feu. Molt bé, molt bé. Ara podem passar a la cançó número 2. Som-hi! Preparats per cantar? Per cantar encara no, l'hem d'endevinar, que no ens precipitem, jo tampoc. Som-hi! Primer l'escolteu del principi fins al final i després l'endevineu. Després em dieu com es diu aquesta cançó. Com es diu aquesta cançó? A veure... Vale, diguem-ho tots. Molt bé. Correcte, es diu Cançó d'anar a nedar. Xip, xap, tots a l'aigua, tots a l'aigua. Molt bé, és aquesta cançó. Si algú no se'n recorda de la lletra, aneu al YouTube, que aquí és on hi sou, ja mirant-me a mi, i busqueu aquesta cançó, vale? Uns quants vídeos enrere. Molt bé, ara què farem? Jo la tocaré amb la flauta i vosaltres la cantareu amb mi. Preparats? Endavant! Conto 3 i comencem. 1, 2, 3 i...
Molt bé, fantàstic. I ara ens anirem a la tercera cançó, endevinalla. Us tocaré la tercera cançó i crec que la coneixeu molt bé. Pel que tinc entès, és una de les vostres cançons preferides i les meves també. De fet, de totes les cançons de P3, P4, P5, jo crec que aquesta és la meva preferida. A veure si per vosaltres també ho és. Primer us la toco, l'escolteu i al final em dieu el seu nom. D'acord? Som-hi! Molt bé. Com es diu aquesta cançó? Correcte. Aquesta cançó es diu Un esquimal perdut en el desert entonava cançons amb el seu banjo i recordava el seu país allà on era feliç. Badabadu. Molt bé, correcte. Doncs ara què farem? Jo la tocaré amb la flauta i vosaltres la cantareu. Si algú no se'n recorda de la lletra, no us preocupeu. Aneu uns quants vídeos enrere en aquest mateix canal del YouTube i busqueu la cançó que la vaig fer jo amb el piano per vosaltres i que es diu Un esquimal perdut en el desert. Vale? I quan l'hàgiu repassat, torneu altre cop en aquest vídeo i canteu ja amb mi. D'acord? Som-hi! Jo la toco amb la flauta, vosaltres la canteu. Preparats? Ahí 3. Preparats? Tots? Molt bé. 1, 2, 3 i... La segona estrofa. Estribillo.
Molt bé, no la cantarem tota perquè és bastant llarga i no volem que aquest vídeo que us acabo de fer sigui massa llarg. Doncs repasseu aquesta cançó amb el vídeo anterior, on està tota la cançó sencera i jo acompanyant-vos amb el piano, i després practiqueu una mica amb la flauta. Res, una lletra o dues lletres i ja està. I a més no oblideu, aprendreu i repasseu, diguéssim, totes les cançons que heu fet fins ara, però aquelles les vostres favorites, perquè les cantarem segurament pel final de curs, que queda ja molt poquet, d'acord? Vinga, fins després, fins un altre joc. Adeu!